L'Escola d'Administració Pública de Catalunya és una institució de formació i assessorament en l'àmbit de la gestió pública. Té com a objectiu principal millorar el funcionament de l'administració pública catalana mitjançant la formació dels treballadors públics, la recerca i la divulgació de matèries relacionades amb la funció pública i l'establiment d'uns criteris de selecció transparents i rigorosos. La difusió i les relacions amb altres entitats nacionals i internacionals són presents en totes les seves actuacions. El nostre model de formació es basa en l'orientació a resultats, amb una visió de learning by doing, aprendre fent. És a dir, les accions formatives que proposem, a modalitat presencial, semipresencial o virtual, es configuren com a simulacions de la vida real i inclouen el màxim nombre de pràctiques, sempre procurant adaptar-se a les necessitats de cada persona. També avaluem la transferència dels aprenentatges obtinguts al lloc de treball en un nombre important d'activitats i publiquem en obert recursos d'aprenentatge en diversos formats. Més enllà de la formació tradicional en format de cursos o tallers, l'escola està treballant per promoure entre el personal de les administracions catalanes altres formes d'aprenentatge, informal, col·laboratiu, en el lloc de treball. Formes d'aprendre que de fet sempre han existit, però que amb internet i les TIC estan adquirint més visibilitat i impacte i que poden aportar molt de valor als treballadors públics i a l'organització. Els treballadors perquè els donen més autonomia i capacitat d'actuar sobre el seu propi desenvolupament professional. A l'organització perquè comporten més eficàcia i eficiència i permeten gestionar millor el coneixement. En el camp de la selecció, l'escola gestiona els processos de selecció dels empleats públics i els de provisió de places. Per raó d'aquesta feina, ha esdevingut en molts casos un òrgan de consulta i assessorament en processos de selecció, ja que aplica criteris de transparència i rigor en tots els seus processos. També dona suport a l'administració local en la selecció del personal i dels càrrecs dels ajuntaments, facilitant-los criteris i models de proves i coordinant un equip de membres de tribunal cada cop més especialitzat. Des de l'any 2002, l'escola manté la certificació ISO als processos selectius. Pel que fa a la recerca, l'escola promou la investigació en matèries relacionades amb l'administració pública, atorgant ajuts, i en difon els resultats mitjançant la publicació de llibres, butlletins i presentacions en jornades, conferències o debats. La biblioteca és un referent en temes de gestió i administració pública i és peça clau en la difusió de llibres i articles sobre els diferents temes. L'escola també gestiona dues revistes científiques que han rebut diversos reconeixements en els seus gairebé 30 anys de trajectòria, la Revista Catalana de Dret Públic i la Revista de Llengua i Dret. Un darrer aspecte rellevant en l'àmbit de la recerca és reconèixer i difondre el talent intern de l'administració pública i per això l'escola organitza de manera bianual i des de 2012 els Premis Afonso Ortuño, que premien les bones pràctiques d'innovació a les administracions públiques. La trajectòria sòlida de l'escola en aquests més de 100 anys permet afrontar amb força els reptes del futur, aprofundint la millora de les seves línies de treball, reforçar les relacions amb altres entitats i centres de formació europeus, participar com a partner en projectes conjunts. Tenim un llarg camí per recórrer. Ens hi acompanyeu?